950. Tornem als voluntaris. Però què fan? 944. 939. No, t'has equivocat. 1000. Torna a començar. Els nostres voluntaris es pensen que estan fent una prova de resistència i capacitats múltiples, però el que estem fent és estressant-los. El que volem saber és si realment els homes, sota la pressió de l'estrès, generen més agressivitat que les dones. Per estressar els nostres voluntaris, els fem enfilar collarets segons un patró de colors determinat mentre compten enrere de 7 en 7. Un fals psicòleg els pressiona per fer-los posar més nerviosos. 808. 801. 795. No, perdó. Error. Torna a començar. 993. 748. Temps. Quan semblen a punt d'explotar, els animem a que es desfoguin. I teniu aquest cotxe per destrossar. Vinga, endavant. Piquen molt i amb força, i fins i tot trenquen tres de les masses. Fem la mateixa prova amb les dones. D'entrada sembla que no s'ho prenen tan seriosament. Les veuen gaire estressades? 179. Ni s'angoixen ni competeixen. Van xerrant. L'experiment no acaba de sortir, perquè les dones no s'han estressat. I després segueixen xerrant i rient mentre piquen, excepte l'Amèlia, que s'ho pren amb molta afició. Les noies han picat molt menys que els homes i molt menys fort. Totes les masses han sobreviscut. És veritat que no són tan fortes físicament, però també que no necessitaven desfogar-se. La violència no és una emoció, sinó una estratègia de conducta orientada a causar danys, però sovint està causada per l'ira, que sí que és una emoció. La violència física és un fenomen masculí, propi d'homes joves. De fet, dels 10.000 presos que hi ha a Catalunya, les dones no arriben a 1.000, i el percentatge de delictes violents de tota mena és 10 vegades més gran en el cas dels homes. No hi ha una sola explicació, sinó factors culturals i biològics. Però a qui no li ve de gust fer una mica de soroll de tant en tant? Sabeu què? A mi també m'han entrat ganes de desfogar-me. Fins al proper programa.